On ara hi ha un aparcament s'ubicava al camp de l'Atlètic Veronense, l'equip de futbol de Can Baró desaparegut l'any 2002. La situació en una pedrera al peu del turó de la Rovira el feia un dels camps més emblemàtics de la ciutat. Ara l'equipament que hi ha al costat, al casal de Barri Pirineu, acull una exposició que recupera la història del club. Quan jo jugava, les casetes estaven aquí dalt, que eren els vestuaris de quan això era una cantera. Després es van fer la grada i ja es va fer una mica millor. El club es va fundar el 1949 amb jugadors provinents d'una escola del barri i sempre va tenir un caràcter amateur. Tot i això, alguns dels nois que hi van participar van arribar a primera divisió. El 1990 va passar a ser filial de l'Europa i el 2002 va desaparèixer, deixant des d'aleshores el barri sense equip de futbol. El Veronense en el seu moment va tindre una importància ja no al barri només o a Barcelona inclús, sinó dintre de la pròpia Catalunya. En la Liga aquesta de Derich van aconseguir dues vegades ser campions. La mostra s'emmarca en el cicle Can Baró recupera la memòria i s'ha presentat amb una xerrada. L'objectiu és celebrar el 70è aniversari de la Fundació i posar en comú documents i informació relacionada amb l'antic equip de futbol de Can Baró. D'avui és. Ara estem en aquesta... I junto con Ramon Matari, que no està present.